Bon dia, Anabel. Com a exalumne del CREDB, quina experiència destacaries al llarg de tota l'escolaritat amb els mestres itinerants i en tot el servei educatiu en general? Bon dia, Rosa, què tal? Bàsicament que em va agradar molt que m'atenguessin des d'aquí perquè cada setmana venia un cop a la setmana la meva mestra i després les complementàries que es fan aquí al servei, que vaig conèixer a molta gent amb discapacitat visual i això em va ajudar sobretot a entendre'm entre nosaltres i a que no només em passen a mi aquests problemes, sinó hi ha més gent amb discapacitat visual que també tenen dificultats en alguns àmbits. D'acord, així dirien que la teva experiència durant el llarg de tota l'escolaritat ha sigut positiva. Sí. I ara actualment, quina feina tens? Estàs ocupant un càrrec dins el servei educatiu, dins del CREDB 11 Barcelona? Doncs sí, la veritat que vaig començar fa poquet, fa 2 mesos, i estic a direcció de coordinadora d'educació inclusiva, que una miqueta és l'acompanyament als mestres, l'organització i gestió del servei. Molt bé, doncs llavors penso que una bona trajectòria, Anabel, i espero que avui puguis gaudir d'aquest dia tan bonic de la commemoració dels 40 anys del CREDB. Moltes gràcies i a gaudir del dia. Gràcies. Moltíssimes gràcies i comencem a gaudir dels 40.